marxant trobaràs un munt de gent. Fires i viles termals i del raspall. El conte que teniu a les vostres mans és el resultat de la passió que tenen els vilanovins i vilanovines per al seu municipi. Asseguts a la roca del contravent, els gegants Esteve i Quitèria miraven sorpresos el petit poble que hi havia sota el turó de Celles. Havien parlat moltes vegades d'anar-hi a viure, però veien que hi faltaven moltes coses necessàries. Tenien una escola preciosa, però era molt petita i els nens ja no hi cabien. L'Esteve i la Quitèria van baixar a viure al poble i es van instal·lar al centre cultural. Tothom estava molt content que haguessin arribat i sortien sovint a passejar amb els seus amics. Al cap de poc temps, va venir en Lleí, el fill dels gegants. Ell ja s'ho va trobar tot fet. No havia de patir per l'escola ni pel metge i, sabeu, jugava bàsquet al pavelló d'esports. Però un dia en Lleí va dir als seus pares: «Hi ha una cosa que no tenim i seria fantàstic que la tinguéssim». «Què?», van preguntar. «Una biblioteca». L'Esteve va dir fluixet a la Quitèria que una biblioteca és un lloc per observar i aprendre. De fet, això és el que ells feien a la roca on vivien abans. Potser seria bonic posar-li aquest nom. «La biblioteca es dirà Contravent. Què us sembla?», van preguntar. Ara els gegants viuen en un poble que, malgrat els entrebancs, ha caminat sempre amb el vent de cara. Desitjo que hagi gaudit d'aquesta lectura i dels indrets visitats que formen part de l'essència de Vilanova del Vallès i animar-vos a visitar-nos i formar part de la nostra història.